Els guarda el menjar calent, a les senyoretes? És estrany que no hagin tornat per sopar. Està molt estranya, la Francesca. I la Luisa, què? Mita-la. Com et trobes? Bé, gràcies. He anat a passejar pel bosc. Per cert, m'ha semblat veure a la Francesca ajaguda a sota d'un arbre. Jo me'n vaig a buscar-la. Francesca! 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 On eres? A buscar-te tu i el monstre al castell. A mi? Si només he fet un tomb pel bosc. I he tornat aquí sense acostar-m'hi. Doncs on eres? Què ha passat? Ell no m'ha cregut. Tampoc em creuria vostè. Francesca. Alda. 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 Vés-te'n, monstre. Vés-te'n. No puc suportar veure't així, vés-te'n. Hi ha un enemic que ens amenaça. L'hem d'eliminar. Vine, et necessito. Parlem-ne. Torna-m'ho a explicar. Per escarnir-me? Tens molta imaginació. Per tot arreu veus vampirs. Et duré a un cementiri abandonat i després... Vés-te'n. Perdona si he sigut antipàtica amb tu. Marxeu, tots dos amagueu als altres el que heu vist. És culpa meva si no crec en fantasmes. M'has dit que t'havia atacat un monstre.
però quan t'he trobat desmaiada, era sola i ningú t'havia fet cap mal. Llavors no en traiem res de parlar. Però estic segura que un terrible poder malèfic és a prop nostre. O potser ja el tenim aquí. Escolta, fes-me aquest favor, almenys. Ajuda'm a convèncer els que estiguin alerta. No els hem d'espantar. Bona nit. Què fem? No res. Doncs, a veure si la calmes. Jo seré a la biblioteca amb en Giorgio. Si em necessites, crida'm. No te'n vas a dormir? No te'n vas a dormir? No te'n vas a dormir? Digue-li que el seu promès ha quedat aquesta nit al bosc amb la senyora del castell. Va, digue-li. Vull que em deixis sola. Encara creus en la nostra amistat? En la meva sí. En la teva ja no ho sé. Em sabia greu dir-t'ho. En Luca és l'amant d'aquella dona que vam veure al castell. És això el que t'amagava. No és veritat. En Luca m'estima. Són històries que t'inventes. Ah, sí? Si em promets que mantindràs la calma, et mostraré una cosa que et convencerà. T'ho prometo. En Luca ha quedat per trobar-se amb la comtessa. No et puc explicar com ho he sabut. I saps el lloc? Sí. Doncs som. Vigila, que els altres no ens sentin. Escac i mat. La Francesca està trasbalsada i la Luisa l'està calmant. Busquen algú? On és en Luca? Per què m'ho pregunta a mi? A la carrossa. Luca! És la veu de la Francesca. Ve del bosc. Som-hi. Luca! Luca! Auxili! Auxili!
Francesca!